El treball de recerca de batxillerat pot semblar un repte gegant i és veritat que hi dedicaràs moltes hores, però també és l'oportunitat perfecta per brillar. Aquí tens els millors trucs perquè la teva presentació oral del treball sigui top. Prepara-la com un pro. Explica només el més important i no expliquis tot el teu treball. Escull dades o exemples curiosos per acompanyar la presentació. Prova alternatives com Canva, Prezi o vídeos d'intel·ligència artificial. Fes servir imatges nítides i altres recursos que siguin interessants i tria tipografies llegibles com Arial o Verdana. Capta l'atenció del tribunal en els primers 2 minuts. Explica què has après, però també què es podria millorar. No t'oblidis de fer un tancament potent. Assaja i practica molt. Practica davant el mirall i grava't per detectar els teus tics i millorar. Avança't i prepara't les preguntes que potser et faran. Assaja davant d'algú que no tingui ni idea del tema per veure si t'entén. Porta còpies físiques o una versió digital per si de cas. Revisa tot el que portaràs i no esperis a última hora. Llança't i utilitza llenguatge no verbal. Mira els ulls del tribunal i no els donis mai l'esquena. Fes moviments naturals i evita els típics que demostren nervis. Demostra interès i passió. Si tu no creus en el teu treball, qui ho farà? Sorprèn i destaca per tenir èxit. Sorprèn el tribunal amb un material addicional que preparis expressament per la presentació. No llegeixis tot el que diuen les diapositives i explica't bé. Evita paraules buides i utilitza només vocabulari específic que coneguis bé. Prepara frases curtes que et deixin respirar. Parla alt i clar i creu tot el que estàs dient amb seguretat. Si t'interrompen, contesta les preguntes i aprofita l'oportunitat per explicar-te millor. I sobretot, tingues molt present que aquest és el teu moment per defensar el treball i demostrar tot el que has après. Que pots ser original i utilitzar eines actuals com la IA. I que pots acabar la presentació amb una pregunta o idea per fer reflexionar el tribunal. A punt per triomfar?